Hola, em diuen Alejandro i forme part del Consell d'Infància i Adolescència. Als nostres voltants ens fan moltes coses rellevants per la infància i l'adolescència, però alguna volta has participat en fer alguna d'estes? Els adults quasi sempre ens diuen què hem de fer i no podem queixar-nos. Doncs, per què no prendre el control i fer allò que ens agrada, com participar a jugar? El Consell és un espai de participació infantil on persones com jo donen veu a la infància i l'adolescència del nostre poble. Malauradament, no se'ns escolta el que se'ns hauria escoltar. Per això, estem ací. La nostra principal funció és donar propostes a l'Ajuntament perquè es duguen a terme coses rellevants per als xiquets, xiquetes i adolescents. Normalment, són els adults els que pensen i opinen per nosaltres. Però, tu vols ser qui pense? Segur que sí. Doncs fes un pas endavant i presenta la teva candidatura.